són el replà de l'escala. La mare quan surt a obrir porta la bata posada. Que volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no sé qui n'és adormit a la cambra. Que li volen al meu fill? El fill mig es desvelava. Que volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben poc en sap de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromes n'estava. Que volen aquesta gent que truquen de matinada? Dies que parla poc i cada nit s'agitava. Li venia un tremolor, també en un truc a trencar-la. Bé, en aquest cas treballarem la llengua catalana durant el franquisme, ja us ho vaig comentar. Alguns ja han començat els primers esquemes i en tot cas aquest vídeo servirà per ampliar una mica més la informació que pertany a la part d'història de la llengua i a sociolingüística també. Vos recomano aprofitar-ho per la part d'història, d'acord? Anem a veure una mica per etapes que us ho he dividit i, bueno, com podeu veure, primer de tot sempre hem de fer una contextualització, cosa que remarca és important de cara a la selectivitat i de cara als exàmens, que sempre contextualitzeu la pregunta perquè quan vos deixeu aquesta part vos descompten. Per tant, la primera part, veig que m'he deixat una foto de Cavall Fort, que era un còmic de l'època, i bueno, una mica vos explica que ja sabeu que del 36 al 39 hi ha una guerra civil, se comencen a perdre llibertats polítiques i sobretot és important perquè se prohibeix l'ús públic de les llengües. Recordeu que hem vist els models de planificació lingüística i en aquest cas no és que tenim ara durant el franquisme hi ha una única llengua oficial, és el castellà. Per tant, s'aboleix l'estatut i estem en total voluntat de repressió política per part del règim. Això vol dir que és un intent total d'esborrar la cultura catalana sense cap més excusa i, fixeu-vos, aquí són les primeres conseqüències. Per començar, s'imposa tots els mitjans de comunicació, la qual cosa suposa que ja no se rep absolutament res que no sigui en castellà, però a més a les escoles s'imposa la ideologia del règim, és a dir, la càrrega feixista és important i això fa que a més tots els personatges públics lligats a la cultura catalana, tota la gent que escrivia en català, són o bé exterminades o bé gent que s'exilia i desapareix. Per tant, com us podeu imaginar, se perd totalment la literatura catalana, hi ha una pèrdua brutal, un poc del que s'havia recuperat tot el XIX, tota la Renaixença, hi ha una pèrdua total, no només de la llibertat sinó de la cultura, i per tant la gent que va creixent creix amb aquesta realitat. Per tant, penseu que la gent que va viure la postguerra neix o creix amb una realitat molt dura, molt allunyada i o bé t'adaptaves en el sistema de règim que senzillament consistia en xerrar castellà i estar en la censura o exiliar-te o patir aquestes repressions polítiques. Per tant, sobretot és important perquè poso lo de la Lliga del País Valencià, perquè és curiós, vull dir, estem en un context d'aïllament i més aïllats de l'estat i tot d'una aquí les Illes Balears van caure tot d'una i per tant en el 36 ja està totalment castellanitzada. Fixeu, aquí he deixat un dels cartells de propaganda del règim que ja us vaig comentar a classe o que us he penjat en el Classroom de ser patriota no seas bàrbaro. Si ets espanyol, xerra espanyol. Per tant, és una campanya totalment en contra de les llengües. Que fixeu-vos, això de qualque manera mos dona els prejudicis lingüístics de llengües guapes, llengües lletges, llengües que sonen bé, llengües difícils. Clar, fins a quin punt el català té conseqüències i té prejudicis també degut al tema de la llengua catalana. Per tant, aquesta contextualització que és important que en xerreu perquè és bàsica tant a història com a història de la llengua com a sociolingüística, té unes etapes com tot. Bueno, aquí us he deixat les 4 etapes, si vos hi fixeu.
La primera està del 39 al 45, Segona Guerra Mundial, a 1945, important, i per tant hi ha un bilingüisme literari. Això vol dir que el català, que viu en un estat de repressió total, ara mateix és de forma clandestina, i en tot cas molta gent decideix optar per l'exili. Ja sabeu que autors com Pere Calders, Mercè Rodoreda, que veurem quan fem literatura, són un dels noms més característics. Joan Sales. Tenim fins al 55, l'estat espanyol té un aïllament internacional, se trenquen pactes amb Alemanya i, per tant, en aquest moment hi ha més repressió encara perquè la dictadura ja està superconsolidada i se fa molt més forta. Però sí que reapareix la literatura catalana, com vam comentar, comencen a aparèixer algunes novel·les de fulletó, llibres clandestins, trobades com el teatre de pisos que se recupera des del segle XIX, i a partir entre els 50 i cap a finals dels 70, clar, evidentment el franquisme declina bastant, té una decadència bastant important, en Franco també se fa més major, i per tant, de qualque manera, hi ha certa tolerància i també apareix una generació nova d'escriptors que després seran els escriptors que van marcar l'oca en literatura, diguem, postmodernitat. Gent que comença a reivindicar, apareixen reunions clandestines a la universitat, la gent comença a rebel·lar-se i, a més, hi ha un factor, la immigració fa que hi hagi un contacte plurilingüe que afectarà molt en el tema de la cultura i la repressió catalanes. Per tant, ja sabeu que fins al 75, dia 20 de novembre del 75, se mor en Franco, i per tant la dictadura entra en decadència i la resistència política és més forta. Sobretot és molt destacable el paper de la clandestinitat universitària, dels escriptors, de gent que va tornar, de gent que escrivia des de l'exili, del suport, d'acord? Per tant, i fins a l'any 78, més o manco, situaríem aquesta etapa. Penseu que entrem dins una època de transició. Bé, per tant, és important la segona part, que sí que elaboren per aquí, és el tema de la resistència. Jo he trobat que era molt idoni dividir-la com una cronologia i per etapes, igual que ho hem dividit. Perquè realment, durant les dècades que van passar per la dictadura, hi ha coses significatives i aquí entraríem dins el terreny cultural. Fixeu-vos, als anys 40, us deia algunes fotos bastant significatives, com aquí una manifestació, i comencen, evidentment, quan s'obri el franquisme, quan s'inicia la dictadura i la repressió, comença a haver nuclis de resistència que poden fer per escriure des de la clandestinitat, per expressar-nos des de la clandestinitat, i per tant és important també entendre que deserció nacional i lingüística no ho sent tota la burgesia. És a dir, ara mateix el que ens interessa no perdre el nostre estatus econòmic i per tant o ens adaptem al règim, o ens exiliem, o patim les conseqüències. És el que vam dir de tot una que s'inicia la repressió política. Tot això, en els anys 40, evidentment, en els anys 50 començarà a haver una major tolerància, comença a recuperar-se la poesia. Per què? Perquè és aquesta època que veurem que és el postsimbolisme. Aquí apareix una figura superclau, en Carles Riba. En Carles Riba marquen tota una generació, Joan Vinyoli, i a més, des de Mèxic, autors com Pere Calders, Rodoreda, Ramon Vinyes, escriuen i creen una nova literatura que després serà molt important. Serà la gran literatura de postguerra. Aquí també tenim autors com Pere Quart, tota la poesia social, i just en els anys 60 apareixen moviments com la foto que heu vist abans de la nova cançó i les iniciatives culturals, a mesura que el franquisme se debilita, comencen a aparèixer. Per tant, recuperació de la literatura a través d'editorials. Edició 62, que és una de les editorials que avui en dia encara és pionera, apareix l'obra cultural balear, se creen premis literaris i, clar, i vosaltres direu, els premis literaris són molt importants perquè estimulen a nova gent a escriure en català, a tenir un objectiu, un perquè de recuperar
la llengua materna, la llengua en la que escriuen i fins i tot a gent a recuperar aquesta pèrdua d'iniciativa que s'havia tingut i, per tant, la consciència cultural que el franquisme havia debilitat i havia derrotat totalment. Les revistes com a mitjà de difusió seran superimportants perquè la premsa juga un paper molt clau en el final d'aquesta etapa i se comencen a reivindicar les llibertats cada vegada de manera més intensa. Moren Franco i s'aprova la Constitució, ja ho sabeu, l'Estatut d'Autonomia, per tant, el català comença a tenir certa oficialitat i això ho faran a partir de creació de noves editorials, en noves institucions, la reobertura d'institucions com l'Institut d'Estudis Catalans i, sobretot, i important, mitjans i català a l'escola, que avui en dia encara pateix algunes seqüeles d'aquesta repressió. I amb això acabaríem el franquisme, però no m'agradaria acabar aquest presi sense fer una petita reflexió i m'agradaria que la féssiu vosaltres, que és valorant les conseqüències fins a dia d'avui, quina influència perviu en una qüestió sociolingüística des del franquisme. Com hem comentat moltes vegades a classe, fins a quin punt el franquisme ha influït en l'ús del català avui en dia, fins a quin punt aquest bilingüisme literari, aquesta diglòssia parcial té influència. Per tant, simplement és fer un plantejament i veure què en podem dir. Això vos pot servir molt pel tema de l'argumentació. I finalment vos deixo una pregunta que posa què és per tu repressió. És a dir, pensar en repressió és pensar en una època en què mos ha de fer reflexionar fins a quin punt el català encara és una feina nostra i l'hem de valorar com a eina comunicativa i no com una eina d'instrucció política. Així que ho deixem aquí i fins al pròxim vídeo.